Al principi no ho sembla, però sobre els germans va dir, o sigui, paciència. Tampoc és molt llarg, o sigui, no molta paciència. La nostra presència avui, aquí, tot honrant aquestes dues figures capitals de la lluita nacional catalana contemporània, delata tot un seguit de factors fonamentals sobre Catalunya i, sobretot, sobre nosaltres mateixos. Entendre la vida i entendre la mort dels dos germans als quals avui homenatgem significa obrir una finestra a una realitat que hem de saber, que defineix qui som, per què som aquí i per què és fonamental que hi siguem. Nosaltres, el moviment identitari català, al cap i a la fi, hem engegat una tasca subversiva. Hem materialitzat i organitzat una força viva de lluita, la qual apela als ressons més profuns de la ciència oblidada, o més aviat, feta oblidar, d'aquest país i de tot allò que aquest arriba a representar. Som identitaris i som catalans. Però què vol dir que som catalans? Qui són els catalans? Tanta tinta gastada, tantes idees de ferotge presentisme, tantes definicions interessades. I, com sempre, la nostra nació mil·lenària ja va respondre. Per què discutir sobre què vol dir ser català si els propis catalans, mentre foren lliures, ja resolgueren de manera directa i explícita, aquesta qüestió? Nosaltres haguérem un estat. Ja haguérem un estat, sobirà, a més, i aquest alerta bastir lleis de naturalització. L'anàlisi d'aquestes, evidentment, concedeix una resposta a l'altura de la legislació d'una nació lliure que reconeix plenament a ella mateixa. Amb una lectura atenta, observem una definició ben clara. Català és tothom que és integrat i, sobretot, que participa activament i sense gaires notables fissures en l'univers social creat per la llengua, la cultura i la idiosincràsia autòctones del Principat de Catalunya. Catalanitat és, ambdós, una condició i una elecció, la qual comporta, a més, un compromís cívic amb la resta de la comunitat. Aquest compromís equivalia, en el seu moment, a uns serveis que hom, com a català, havia de prestar a l'Estat, el qual el retornava amb drets. Sembla mentida, sí, però parlem d'un estat medieval. De fet, la història va encara més enllà. Les nostres institucions assentaren al segle XV un precedent a Europa, organitzant un gest el qual serà observat per primer cop al continent i no repetirà fins a segles més tard. A Vilafranca del Penedès, el rei és declarat persona non grata. 500 anys abans que tothom, un estat, ara, en un sentit increïblement proper al contemporani, declara el monarca com a figura sotmesa a la legalitat. Encara anirem més enllà. La resposta del rei desencadena la mobilització general del Principat, la natura de la qual delata la profunditat d'aquesta nova concepció cívica i nacional de l'Estat, en la qual els catalans són pioners. Però què vull dir? La Diputació del General crida a les persones del país no pas esgrimint ser el bàndol amb raó. Ho fa apel·lant, ni més ni menys, que a la seva condició, a la seva senzilla condició de catalans. Fins i tot si calia desobeir la noblesa, part de la qual recolzava el rei, havien de socórrer les institucions perquè era el seu deure com a catalans. Entenem què vol dir això. Els principatins, abans que súbdits amb deures vers el senyor, eren subjectes amb deures vers unes institucions les quals passaven a ser garants de l'interès públic i representants de la comunitat. Sí, sembla mentida, però amb tota la càrrega present. Els catalans eren, com a tals, com a catalans, subjectes públics, amb drets i amb deures, respecte les institucions que oferien garanties equivalents a drets, i les quals encarnaven els interessos no d'un sector social o econòmic, sinó de tota la comunitat. Al cap i a la fi, els principatins les havien de servir no com a vassalls, com a súbdits, clients, deutors, fidels, adeptes, emparats o contribuents, sinó com a catalans. Entenem així que durant el segle XVI les Corts i la Diputació del General haguessin especial interès en la redacció i desplegament d'aquelles lleis de naturalització que haurien d'especificar i reblar jurídicament què volia dir ser català. Tenim, doncs, la feina feta.
car els nostres antecessors, els prohoms i les gens de la Catalunya sobirana, ja establiren amb èxit un discerniment nítid i efectiu entre, alerta, els catalans i la nació catalana. És per això mateix que el cèlebre investigador Jaume Sobrequés i Càlico, poc sospitós de compartir els nostres plantejaments, afirma amb rotunditat que nacionalisme per una banda i identitarisme per l'altra, en un sentit explícitament present, formen part de Catalunya des de fa com a mínim 500 anys. Recordem que, irònicament, fa escasses setmanes, a Riudoms, una mainada de capteniment enverinat va tractar de fer-nos una ponència sobre qui havia inventat, literalment inventat, les ideologies identitàries, com si fossin un aparell. Bé, en tot cas, qui som, tenint en compte tot això? Què representem? Nosaltres... Ara, comença. Qui som, al cap i a la fi? Què representem? Nosaltres, els identitaris, som els nacionalistes de sempre. Però en lloc de posar l'èmfasi en la nació com a fenomen, partim de l'individu i de la seva identificació personal com a part d'aquesta. Som sabedors ara que els nostres precedents ja establien què volia dir ser català. Aquell integrat i, sobretot, aquell qui participa activament, sense gaires notables fissures, en l'univers social creat per la llengua, la cultura i la idiosincràsia pròpies del Principat de Catalunya. Ser, és a dir, integrat i participar en la nació catalana i assumir el compromís cívic que això comporta. Sí, molts de nosaltres provenim de llars com a mínim parcialment d'origen forà, sobretot peninsular. Sí, molts de nosaltres havent relació amb els nostres éssers estimats amb la nostra gent en una altra llengua. Sí, molts de nosaltres ni tan sols parlem un català tan perfecte com el de la cúpula d'Esquerra Republicana. Sí, potser fins i tot tenim reticències a l'hora de parlar català al bar o a l'escola. I què? I què? La catalanitat identitària és un compromís cívic. És una identificació la qual parteix de l'esforç de defensa de tot allò que ens fa formar part, de manera més o menys perfecta, d'una realitat cultural mil·lenària. Els nostres precedents ho tenien clar. Català és qui vol ser part de Catalunya. No pot ser català qui no defensa Catalunya. I així, nosaltres, els identitaris, esdevenim la fórmula de defensa nacional tradicional, la pròpia del nostre país, la única que continua el llegat original d'aquells que lluitaren i moriren a través de 3 segles per preservar la pàtria i tot allò que aquesta representa. Mireu la vostra bandera, mireu-la. Som una força viva d'arrelament tan intens que ni tan sols hem vist que els nostres símbols representen un esclat subversiu en la teranyina política teixida pel règim autonòmic, com a part de l'ocupació espanyola. El cor, ocupat per les armes de la nació encarnada en el Principat de Catalunya. Un fènix la sosté, en renaixença, tot plegat sobre la base de la Creu de Sant Jordi. Recordem-ho, estendard de batalla de les forces de l'estat català, insígnia, segell i emblema de les seves institucions mil·lenàries. Què diu la nostra bandera? Segons qui llegeix, afirma amb contundència que com a hereus de la host, de l'exèrcit de la Diputació, lluitarem per fer renéixer la nació. Segons qui desitgi, és una declaració, pràcticament un codi, reblat per aquells qui tenen clar que Catalunya serà i perdurarà tan sols en la renaixença de les seves institucions. I això, amats, aquí, avui, és capital. No existeix res més anticatalà que el qüestionament de la potència d'aquell règim institucional cívic que encarnà 5 segles abans que qualsevol altre els interessos de tota una comunitat humana. Els catalans som institucionalistes. Els patriotes sempre hem estat agents gelosos de la netedat i de la eficiència que creiem amb absolut fervor que han de fer bategar el deure públic dels nostres governs. És Espanya, no, en cap cas Catalunya, aquell règim que mai pogué generar institucions dinàmiques i solvents. L'anarquisme fou, doncs, producte directe d'un escepticisme completament aliè a la realitat del nostre país. Catalunya, al cap i a la fi, malgrat els entrebancs i els atemptats propis d'una situació d'ocupació, fou, des d'època de la mancomunitat, capaç de bastir tot un seguit d'iniciatives de gestió parcial de la seva pròpia realitat. Els germans Badia
recordem-ho, no eren possibilistes. Formaven part d'aquell sector que coneixia que la dignificació institucional de Catalunya era senzillament impossible sobre qualsevol mena de règim espanyol. Tot i això, continuarem fent costat a Macià, convençut que el temps acabaria demostrant al PROHOM la ingenuïtat de confiar en els republicans. Continuarem fent costat a Macià sota la necessitat imperant de prendre mesures immediates per a la restauració, encara que fos parcial i imperfecte, d'un bastiment públic que atengués les necessitats bàsiques de la societat catalana. I en aquesta tasca toparen, evidentment, aviat amb aquelles persones el desarrelament supí dels quals els impedia qualsevol mena d'enteniment de la realitat institucional catalana i de les expectatives dels seus guardians. Un capteniment el qual era imbuït en un escepticisme propi d'aquells que no saben veure més enllà de la decadència pròpia dels règims polítics espanyols. Contraris a valorar la millora de les seves condicions invocada i desplegada a través dels esforços dels treballadors catalans, aviat formarien poders paral·lels dins barris els quals esdevindrien guetos, fundant bandes que en nom de l'alliberament social instaurarien en aquests mateixos guetos règims de terror que els convertirien en universos cada cop més foscos i decadents. La CNT i la FAI convertirien iniciatives mafioses organitzades que dedicaren el seu esforç a camps tan íntimament relacionats amb la llibertat del poble com el joc i els prostíbuls infantils, no és broma, en l'origen de part important dels ingressos d'aquestes dues organitzacions anarquistes. I davant seu, Badia, el capità Collons i els seus homes ensenyant la cara. Quin final si no podíem esperar que el d'un funest assassinat covard i a traïció propi de gàngsters. I quins altres podien venir avui aquí a homenatjar tot allò que representa la vida i la mort dels dos germans i a exposar tot allò que volgué dir la seva acció, que no fossin els identitaris, com a guardians del compromís cívic que caracteritza l'esperit nacional de lluita dels catalans des de fa 500 anys. Germans, alceu els emblemes, que acompanyats pel cel de Montjuïc i sota la mirada del mar, els catalans, perfectes o imperfectes, conscients del seu llegat, carregant-lo a les esquenes, saluden els màrtirs de la cada cop més propera renaixença, invocada per les seves banderes. Visca la pàtria! Visca Catalunya!